Anem a veure un flux de treball per combinar YouTube i Moodle i facilitar el treball telemàtic amb alumnes. Veurem filmació de materials, pujar materials a YouTube, linkar el vídeo al nostre curs Moodle i afegir un recurs didàctic. En primer lloc, filmarem el nostre contingut i és important mantenir horitzontal el nostre dispositiu. Bé, ara es tracta de pujar el vídeo que hem filmat a YouTube. Per fer-ho anem al nostre compte de Gmail corporatiu. En ella trobarem l'opció de YouTube. Entrem a YouTube, cliquem a la part de dalt a la icona de càmera. Aquí trobarem els vídeos que tenim gravats, triem el que ens interessa, cliquem a sobre ell, podem editar-lo si l'hem de retallar o qualsevol consideració. Cliquem aquí el nom del vídeo, cliquem aquí qualsevol explicació que calgui fer o descripció, cliquem pujar i en aquest moment el vídeo s'està pujant al nostre canal. Sortim de l'aplicació i ara el que farem serà anar al nostre portàtil per fer la transició del canal de YouTube al nostre espai Moodle. Entrem al nostre Gmail, cliquem les aplicacions Google, triem YouTube, triem del nostre perfil l'opció al meu canal, veiem el vídeo que hem pujat, cliquem a sobre d'ell, cliquem sobre compartir i copiem l'enllaç, anem al nostre curs ara de Moodle, activem edició, anem a l'apartat on volem penjar el vídeo i cliquem afegir un recurs, triem URL i acceptem, editem el nom del vídeo, enganxem l'adreça de YouTube, en apariència triem finestra emergent, guardem i tornem al curs. En aquest moment ja veiem el material penjat. Cliquem a afegir una activitat, triem per exemple tasca i afegir, afegim nom de l'activitat i una descripció, editem els paràmetres de lliurament, triem si volem text en línia o tramesa d'arxius, a qualificació triem escala o puntuació i la definim, guardem els canvis i ja en aquest moment tenim el vídeo més una activitat d'avaluació. Això és tot.